Primer de tot, em presentaré. Soc la Universitat, ara la Universitat Rovira i Virgili del sud de Catalunya. Bé, soc la seva ànima, però també tinc cos. Soc tangible i intangible alhora. Soc vella, perquè vinc de lluny, però també actual. He canviat de caràcter. De forma? Doncs sí, molt. He previscut durant segles i la història, el poder i sobretot el progrés de les idees i les ciències m'han anat modelant. Des del segle XII a la ciutat ja pensaven en mi, però sóc filla de l'humanisme renaixentista. Vaig néixer de l'Església a Tarragona al segle XVI. Em van ubicar a la Rambla Vella, llavors Rambla dels Jesuïtes, entre els carrers de Sant Francesc i de l'Hospital. Però què és una universitat? Un lloc on s'aprèn, on es troben mestres i deixebles. No sóc res sense ells, sense la seriositat dels professors i les bromes dels alumnes. Li dec la vida al cardenal Gaspar Cervantes de Gaeta. I jo, Universitas Tarraconensis, una universitat literària, vaig començar a caminar el 1577 amb estudis d'arts, gramàtica i teologia. Els alumnes eren adolescents que estudiaven en català i en llatí. I durant un curs se n'hi van arribar a plegar uns 200. A més, sempre vaig voler ajudar els joves amb menys recursos, que rebien ajudes per estudiar. Vaig néixer al mateix temps que altres universitats europees. Més tard, em van voler suprimir, com a totes, amb la Guerra de Successió i la derrota de Catalunya el 1714 contra Felip V de Borbó, però no ho van aconseguir del tot. Vaig anar fent la viu-viu. Sempre vaig trobar mantenidors valents de la meva existència. Amb la influència de la Il·lustració i la Revolució Industrial, vaig anar incorporant-hi més disciplines laiques i racionalistes. La meva història amaga moltes sorpreses. Sabeu que al segle XVIII els joves estudiants, molt ben avillats, sortien a la processó de Santa Tecla? I que el centre més antic, i que avui continua amb un altre nom, és l'Escola Normal de Mestres creada al segle XIX? Us he parlat del meu naixement i de la infantesa i passaré per la joventut i la maduresa a la qual he arribat. Si compto la meva vida recent, als segles XX i XXI, faig dos aniversaris. El de joventut, 50 anys dels estudis universitaris a Tarragona, i el de maduresa, 30, com a Universitat Rovira i Virgili a les comarques tarragonines. Arribo a la segona meitat del segle passat amb una ciutat molt canviada. En l'última etapa del franquisme, Tarragona havia experimentat transformacions molt importants amb una industrialització química intensa i l'arribada massiva de població. Pel que fa a mi, persones destacades de la ciutat i la societat civil em reivindiquen. Han arribat els temps de recuperar plenament la universitat, afirmen, com un focus d'irradiació cultural i científica, adequat al creixement humà, social, econòmic i industrial de Tarragona. Llavors es crea la Delegació de Filosofia i Lletres i de Ciències de la Universitat de Barcelona. El primer curs, 1971-72, acullo prop de mig miler d'estudiants i 21 professors. 307 joves a les aules de lletres, amb 13 professors i 175 a les de ciències, amb 8. Els donen suport 3 administratius, 3 subalterns i una bibliotecària. Si estudiava filosofia i lletres i química, el primer director de lletres va ser el professor de filosofia Ramon Valls i el de ciències el professor Carles Mongai, de química analítica. Comencem a l'antic col·legi La Salle, situat a la plaça Imperial Tàrraco, en condicions molt precàries. L'edifici era de 1923 i s'hi van fer reformes successives. Molts dels espais eren laberíntics i feia fred i llavors es fumava a classe i als laboratoris. El voluntarisme i l'entusiasme dels qui hi treballaven perquè tot funcionés bé caracteritzen aquella època. La meva vida era plenament universitària. Es feien mobilitzacions per problemes com la situació del professorat no numerari, els PNN, i els centres van vibrar al ritme de la lluita antifranquista. El professor Luis Navarro, d'Història Moderna i Contemporània, en va pronunciar la primera classe. Jo sóc el que fan les generacions que em formen, i en els 20 anys següents, des de la joventut fins a arribar a la maduresa, treballen per fer-me millor i donar servei al territori. Augmento en nombre de centres i en ensenyaments. Així es crea l'extensió de la Facultat de Medicina, que primer s'estableix a Tarragona i després a Reus. Neixen l'Escola Universitària d'Estudis Empresarials, també a Reus, l'Escola Universitària d'Infermeria Verge de la Cinta a Tortosa i l'Escola d'Enologia.
Van passant anys i arriba el meu gran moment. El Parlament decideix crear noves universitats a Catalunya. De la Divisió 7 del Camp de Tarragona de la Universitat de Barcelona, que era, em vaig convertir en Universitat Rovira i Virgili el desembre de 1991. Ja era una universitat autònoma, amb personalitat pròpia. Havia d'acostar la formació superior a la població i convertir-me en el motor del progrés cultural, científic i tècnic de les comarques meridionals de Catalunya i de les ciutats on estava ubicada, Tarragona i Reus. Em vaig fer molt més gran perquè vaig aglutinar els centres que ja he esmentat, juntament amb l'Escola Universitària de Formació del Professorat d'EGB i l'Escola Universitària d'Infermeria ja existents, amb l'Escola de Treball Social, l'Escola de Graduats Socials i l'Escola Universitària d'Informàtica, que depenien de la Universitat de Barcelona. També s'hi va afegir l'Escola Universitària d'Enginyeria Tècnica i Industrial, que pertanyia a la Universitat Politècnica de Catalunya. Aquests centres van passar a ser o a formar part de les meves facultats i escoles, que ja coneixereu. Després d'una intensa polèmica pública sobre el nom de la universitat, tinc l'honor de portar el de l'escriptor, polític i periodista tarragoní, Antoni Rovira i Virgili. El logotip modern que m'identifica amb la lletra grega alfa, que simbolitza el principi del saber, i la tau, que recorda el meu origen, el dissenya l'artista Antoni Tàpies. El claustre constituent va escollir democràticament com a primer rector meu el filòleg Joan Martí i Castell. Es van formar les juntes de centre, que van triar els seus responsables, i es van crear 17 departaments. Es van aprovar els primers estatuts, que són els principis que em regeixen. El primer Consell Social el va presidir Josep Maria Freixas. Ja el 1994 es va instituir la Sindicatura de Greuges, que defensa els drets de la comunitat universitària i autorregula la institució, i que han ocupat 6 persones. En el mateix any, impulsada des de la URB i la Universitat de Girona, es crea la xarxa Vives, que avui uneix 22 universitats de l'àrea de parla i cultura catalanes. Us mostraré l'evolució de la meva maduresa des de 1991 fins al 2021. En aquests 30 anys, els estudiants de grau s'han doblat i les titulacions, que són de tots els àmbits del coneixement, s'han quadruplicat. I he d'afegir els màsters que s'imparteixen ara. I els doctorats, que també s'han doblat, i els alumnes, a més dels de formació continuada. El personal universitari també s'ha multiplicat per 4. Som 3.000 persones. No em conec a mi mateixa. Soc l'empresa més gran de la demarcació de Tarragona i la quarta universitat de Catalunya en dimensió. L'any 2021 vaig tenir un pressupost de 111,5 milions d'euros. En aquests 30 anys s'han graduat a les aules prop de 50.000 estudiants. He complert, doncs, amb la primera missió que em van encomanar, que és la docència, amb la col·laboració del professorat i la participació inestimable dels associats, professionals qualificats del territori que porten la seva expertesa a les aules. Amb la formació superior s'ha aconseguit transformar l'economia i la societat del nostre territori. Però des del començament he estat ambiciosa, amb la voluntat de ser una universitat completa, i les missions de recerca i transferència han ocupat també un lloc prioritari. En recerca, el nombre de tesis doctorals llegides s'ha multiplicat per 6 en 30 anys i de 5 articles científics indexats en bases de dades internacionals s'ha passat a 1.822, un increment del 364%. Tinc una destacada visibilitat científica internacional, com avalen els 3 rànquings del món amb més prestigi: el de Xangai, ARBU, el del Times Higher Education i el QS. Al meu entorn, no vinculats amb mi, s'han creat centres i instituts de recerca, parcs científics i centres tecnològics. En la planificació de la recerca tinc en compte els sectors estratègics territorials, com la química, l'energia, els nous materials, el turisme, la nutrició, la salut, l'enologia, el patrimoni, la cultura i l'evolució humana, a més de la investigació que es fa en altres àmbits, de qualitat demostrada, i la de les àrees emergents, com l'energia verda, les estratègies digitals i la sostenibilitat. La transferència, tant de coneixements com de tecnologia, es va encarregar a la Fundació URB, que va néixer el 1998.
genero un bon nombre de patents internacionals, empreses derivades i emergents que demostren l'impacte que tenim en la innovació. El 2010 vaig aconseguir el segell de Campus d'Excel·lència Internacional d'Àmbit Regional Europeu com a Campus Catalunya Sud, per la consolidació de la suma estratègica de les estructures de docència, recerca i transferència de coneixement amb el sector productiu del territori. Ara intensifico la relació amb les empreses, amb moltes de les quals comparteixo projectes i equipaments. També vaig agafada de la mà dels municipis i la Diputació del meu territori. Per exemple, col·laboro amb els projectes d'especialització i competitivitat territorial. En aquests decennis, la comunitat universitària m'ha anat definint i he anat evolucionant en totes les àrees. S'han elaborat mapes d'ensenyament successius, plans d'ubicacions, plans estratègics de recerca, de docència, de qualitat, d'internacionalització i de compromís social. Quan va arribar la integració a l'Espai Europeu d'Educació Superior, vam posar l'estudiant en el focus d'atenció. He tingut crisis, no sóc perfecta, però m'he esforçat sempre per caminar en la mateixa direcció. Ara us ensenyaré l'aspecte físic que tinc. Després d'una intensa polèmica territorial i un cop feta l'opció de bastir campus urbans i no un únic gran campus, alguns edificis es reformen i se'n construeixen de nous, com a seus definitives de centres ja existents o de nova creació. Els campus universitaris i els 12 centres s'estenen per Tarragona, Reus, Tortosa, Vilaseca i el Baix Penedès. S'han creat 21 càtedres en col·laboració amb diverses entitats per difondre la formació, la recerca i la cultura. A més, a través del campus extens i les aules de la gent gran, arribo a 9 de les 10 comarques tarragonines i a milers de persones. L'últim estudi sobre el nostre impacte social, el de les universitats públiques catalanes, diu que cada 100 euros de finançament que rebem es tradueixen en 449 euros de retorn social integrat. Durant la meva vida m'han governat 32 rectors i una rectora, 5 dels quals com a Universitat Rovira i Virgili. M'honoren els 47 excel·lents doctors honoris causa que hem investit, 9 dels quals són dones. Ara tinc davant molts reptes, participar en l'Aliança Aurora d'Universitats Europees, ser la seu de l'àrea 5G Camp de Tarragona i liderar la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Aquest projecte en col·laboració amb diversos actors del sector públic i privat i els agents del coneixement. Treballo alineada amb els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides i tots aquests projectes encaixen en la voluntat d'ajudar a la millora de l'emprenedoria social, la transició energètica, la reducció de la petjada de carboni, l'economia circular i la digitalització per fer una societat més justa i sostenible. He superat una pandèmia. I hauré de continuar encarant, n'estic segura, molts canvis. Sóc un model propi d'universitat, diferent d'altres, amb un fort accent territorial i alhora un caràcter universal amb compromís social. Crec que tinc un gran valor immaterial. La ciutadania i jo sentim que ens pertanyem mútuament. Jo sóc la seva universitat.
Per això, agraeixo a les generacions que han format part de mi i a les actuals tot l'esforç que han fet per construir-me, especialment els Júbilo i Alumni per portar el meu nom arreu. M'agrada recordar el meu lema, Sapiente Liberi, Libertati Sapientes. Lliures per la saviesa, savis per la llibertat. I també que tant en el passat com en el futur, confluïm en la unitat de tots els sabers. Ad unum vertere.